L'Ajuntament d'Albaida ha decidit recórrer la decisió judicial de tancar el cas de l'empresa Gestiona, l'empresa municipal d'Albaida, que va deixar un deute de 4,5 milions en l'anterior legislatura. Segons els actuals mandataris, hi ha que depurar responsabilitats. En març d'enguany, el jutjat mercantil número 3 de València aprovava el primer concurs de creditors sol·licitats per una empresa pública en terres valencianes, Gestiona, propietat de l'Ajuntament d'Albaida i que acumulava un deute de 4,5 milions d'euros. El jutge encarregat del procés ha anunciat el tancament del concurs de creditors i davant esta decisió, el consistori ha acordat recórrer este auto i ha afirmat estar disposat a depurar tota mena de responsabilitats. En l'informe del jutjat, l'administrador concursal afirma que Gestiona no té el pressupost subjectiu exigit legalment en la llei concursal per a ser declarada en concurs i, per tant, el procés ha de ser tancat. Davant el tancament del concurs de Gestiona, el Consell d'Administració de l'empresa, reunit, el que coincideix en aquest cas amb l'equip de govern de l'Ajuntament d'Albaida, es va reunir el passat 19 de novembre i ha acordat recórrer en apel·lació l'auto que precisament acorda l'arxiu de les actuacions del concurs. L'equip de govern considera que Gestiona ha suposat l'operació més ruïnosa que cap polític ha fet per al poble d'Albaida. La creació de Gestiona és el resultat de la política de grans esdeveniments duta a terme pel Partit Popular per a contribuir a l'especulació urbanística dintre de la bombolla immobiliària. Aquest resultat ha provocat i provocarà greus conseqüències econòmiques per a la població d'Albaida. Gestiona va néixer en l'any 2004 baix el mandat de l'anterior alcalde del Partit Popular. La societat era una espècie d'immobiliària amb fons públics. Una auditoria va revelar que gran part dels projectes urbanitzadors presentaven sobrecostos i pagaments irregulars sense justificar, com l'ampliació del circuit de motocross de la localitat, on es comprà terrenys per un valor superior al de taxació, o el projecte Albaida Humida, on es va adquirir una finca rústica i un edifici de vivendes que es varen pagar a quasi el doble sense justificar la diferència. Altre exemple, al 2010, quan la demanda de pisos era quasi inexistent, Gestiona va promoure un edifici i garatges on gastar 2,3 milions d'euros. El projecte es va paralitzar en la segona fase. Ara els ciutadans i ciutadanes d'Albaida haurem d'afrontar aquest deute. L'haurem d'afrontar nosaltres i els nostres fills i els nostres nets. Eixa és l'herència que Benito i el Partit Popular ens han deixat. I a hores d'ara encara estem esperant a que Benito i el Partit Popular doni alguna explicació pública. De moment s'estima un procés llarg i costós, encara que l'esperança de veure resolt l'assumpte dona força a l'Ajuntament d'Albaida.